febrer. Artur Mas ha fet números i creu que Convergència i Unió ha de sumar més diputats que el tripartit junt per poder governar en solitari. En una entrevista a l'Agència Catalana de Notícies, Mas ha reconegut que s'ha fixat com a objectiu superar els diputats del tripartit per garantir un govern fort de cara a les eleccions al Parlament de la propera tardor. El president de CiU diu que vol evitar les hipoteques que dificultarien la seva acció de govern. La clau d'aquestes eleccions, des d'un punt de vista de la fortalesa del proper govern, és que el resultat de Convergència i Unió sigui prou important com perquè tinguem més diputats que el tripartit junt. I si això ho aconseguim, doncs aleshores tindrem un govern fort. I a més podrà governar Convergència i Unió. Mas creu que la campanya electoral pot convertir-se en un tots contra CiU i per això dins del partit s'és conscient que els comicis de la tardor tenen una importància cabdal. A dintre de Convergència i Unió, i per tant el president Pujol en primeríssima persona, tothom és conscient de la importància que tenen aquestes eleccions. Tothom n'és conscient. I tothom és conscient de que, o ara o mai, per utilitzar la terminologia popular, no? O ara o mai, és a dir, ara hem de provocar el canvi. Per què? Doncs home, perquè hi ha un gran cansament respecte al tripartit. Això es detecta per tot arreu. Fins i tot entre votants de partits del tripartit. Hi ha un gran cansament d'aquesta fórmula. El president de CiU creu que el tripartit ja ha tingut dues oportunitats i que ha trinxat el país. Opina que no és una fórmula de futur i recorda que ERC ha propiciat el govern més dependent de Madrid.